que s'escapa Leo Messi, xut creuat, gol, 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 gol. Gol, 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 gol. El equipo con la defensa más calamitosa de la liga. Qui si no, Leo Messi, que enceta el marcador amb aquest 1-0 en només 5 minuts de partit. Griezmann està tremendo en esta jugada individual. Entrada que queda morta, atenció. De Jong, Suárez, xut, queda morta, gol, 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 un altre cop Messi, un altre cop Messi. Víctor Sánchez. Dobra més cap al centre, cap a Marroca, Marroca cap a Ferreira. Ai, compta l'esperó de Ferreira, Buley, xut, fora. Esa jugada la lleva peligro. El xut del xinès, que acaba fora. El passat 4 d'octubre, la Plataforma per la Llengua va iniciar una campanya per reclamar que el FIFA 21, la nova entrega de la popular saga d'Electronic Arts, inclogués el català com un dels idiomes a escollir dins del joc. En el moment de publicació d'aquest reportatge, el moviment porta ja recollides gairebé 20.000 firmes i compta amb el suport de figures públiques com Ricard Torquemada o Joan Maria Pou. La seva anterior entrega, FIFA 20, va ser el videojoc més venut a Espanya durant el 2019, d'acord amb les dades que EBI presenta a l'anuari del videojoc a Espanya de 2019. De fet, cap dels 20 videojocs que encapçalen la llista de més venuts del país incorpora el català, el gallec o l'euskera com a llengües disponibles. La comparació amb altres indústries culturals remarca més encara l'absència del català al món dels videojocs. De les 10 pel·lícules més taquilleres a Espanya, 3 comptaven amb una versió doblada al català. Més notòria és encara la diferència amb la literatura. Dels 10 llibres més venuts a Espanya durant el 2019, 8 estan traduïts al català. Crec que les pel·lícules, com tu dius, el cine, té molt a veure, sobretot el cinema infantil, que és el que jo crec que es tradueix amb més volum, que és el que jo recordo, ho he vist quan jo era petita. Té a veure, jo crec que amb els pares, o sigui, els que porten al cine són els teus pares. No esculls tu, no?, l'idioma de la pel·lícula, els teus pares diran, anem a veure en català i punt. Però en canvi, els videojocs ja es consumeixen, jo crec que en una edat on els joves són més independents a nivell de què volen consumir i com ho volen consumir. En el qual, si tot el que consumeix, si el cinema, la música que escolten, tot ho consumeixen, castellà o en anglès, evidentment el català passa en un pla totalment que deu ser domèstic i poca cosa més. Mango Protocol és un estudi de videojocs nascut el 2012 a Barcelona. Els dos jocs que han publicat fins ara, Mecànica i Agatha Knife, incorporen el català com a idioma disponible. Va ser Mecànica, que va ser el nostre primer joc, i va ser un tema totalment sentimental, de dir, és la meva petita filla, no? La meva obra, vull que estigui en la meva llengua, i va ser una decisió de ho podem fer, ens ho podem permetre a nivell, no, de producció, perquè el joc ja estava acabat, i vam dir, sí, cap problema, els dies que la Mariona trigui en posar tot el joc en català, i aquesta va ser la decisió, i ja l'hem anat mantingut de joc a joc, o sigui, no ha sigut una cosa, o sigui, l'hem anat arrossegant, sí, per la meva decisió de què volia el primer joc en català. En el primer joc que vaig publicar, que era el Cambaleon per la Nintendo Wii, això era ja a una altra empresa, ja no era amb Grimorio encara, no havíem començat Grimorio, ja vaig proposar de posar el joc en català i ho vam fer. O sigui que sempre, tots els jocs que he dissenyat sempre he tingut present el tema de que estiguin en català per aquesta raó, perquè és una cosa que pensem que la llengua s'ha de tenir viva, no? O sigui, si volem que el català es mantingui, s'ha de fer contingut en català. Grimorio of Games és un altre cas d'un estudi que ha apostat per incloure el català als seus jocs, tant a Super Hyperactive Ninja com a Sword of Necromancer, que es publicarà el desembre de 2020. Però la realitat és que és molt difícil trobar videojocs en català. Extremadament difícil. La gran majoria de títols provenen d'estudis ubicats a Catalunya, el País Valencià o les Illes Balears. Més enllà de la producció autòctona, la presència del català al videojoc és pràcticament inexistent, sobretot a les grans produccions del sector. Existeix una excepció notòria, la del videojoc Les aventures del Tintín, el secret de l'unicorn, desenvolupat per Ubisoft el 2011 com una adaptació de la pel·lícula homònima.
En aquest cas, però, cal mencionar que la divisió que va crear el joc va ser Ubisoft Barcelona, ubicada a Sant Cugat del Vallès. Fora d'aquest títol, només hem estat capaços de trobar el català en videojocs estrangers amb poca presència de text i doblatge, i en la enorme majoria de casos provenients d'estudis independents, com són els casos de Minimetro, Spelunky 2 o Townscaper. L'únic text d'aquest darrer joc és un menú amb les diverses opcions disponibles i va ser traduït per seguidors de manera altruista. Amb tot, la mateixa indústria espanyola és reticent a oferir els seus videojocs a la diversitat de llengües del país. D'acord amb el llibre blanc del videojoc, publicat per la patronal DEP, el 99% dels videojocs desenvolupats a Espanya durant el 2019 estan disponibles en anglès i el 93% en castellà, però només un 19% es poden jugar en català o valencià. L'italià, el rus, el portuguès o el coreà són idiomes amb més presència en els videojocs espanyols que el català, però en pitjor situació es troben altres llengües del país. Només un 3% dels títols desenvolupats a Espanya es poden jugar en gallec i només un 2% en euskera. La dada del català contrasta amb el pes que les comunitats catalanoparlants tenen dins de la indústria del videojoc al país. D'acord, altre cop amb el llibre blanc de DEP, Catalunya aglomera el 28% de les empreses de videojocs d'Espanya, mentre que el País Valencià concentra el 12,2% i les Illes Balears un 1,4%. Pel que respecta a la facturació, Catalunya representa el 53% de la facturació total espanyola, xifra que s'explica per la presència de grans multinacionals com Ubisoft o King, mentre que el País Valencià representa el 2%. En principi això és natural i també és bo per al país, és a dir, és bo que produeixi, que faci productes que puguin ser utilitzats, consumits molt més enllà del teu territori. El que passa és que el que no és bo, i aquí és on nosaltres hem de corregir, no ens ha d'espantar que hi hagi molta producció que sigui consumida més enllà de Catalunya, més enllà del domini lingüístic català, sinó que el que hem de procurar és que tot allò que realment es consumeix aquí sigui també en català. El tema del català es deixa de banda, es deixa com una última opció, i quan arriba el moment d'entregar, t'agafa el toro i dius, bueno, doncs he de fer coses per terminar el projecte i retallo el català, perquè el català es fa per conviccions i es fa per il·lusions pròpies i tal, però si és per vendre no té sentit ni ficar-ho en castellà. Tu estàs venent els jocs bàsicament pels mercats americans, que són milions i milions de persones, on ja el mercat espanyol és bastant, no et diria ridícul, però és bastant minoritari. No sé, dels nostres jocs jo crec que deu estar tranquil·lament al voltant del 10% al mercat espanyol. Aleshores, quina porció del mercat espanyol és el mercat català que juga en català? Clar que no són tots els catalans. Jo crec que és per aquesta raó que la gent avalua els costos que té traduir un joc, és igual l'idioma que sigui, val el mateix, perquè les paraules són les paraules i la feina es cobra igual. Aleshores, jo crec que tots els estudis avaluen i diuen el retorn que em donarà el meu joc a Catalunya és tan petit que no val la pena. Personalment, els jocs nostres estan en català per convicció, perquè volem que estiguin en català, i estan en castellà perquè saben castellà. I pum, si no sabéssim castellà, no faríem l'esforç de traduir el castellà perquè és que no surt a compte. Amb la intenció de fomentar el català dins del món dels videojocs, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, a través de la Direcció General de Política Lingüística, té oberta des del 2012 una línia de subvencions d'una dotació de fins a 100.000 euros destinada a cobrir parcialment les despeses de traducció al català que tinguin els estudis que la sol·licitin. Quan tu demanes un ajut per fer un projecte, hi ha un màxim d'ajuts que pots demanar, diguem, vale? Hi ha com, no sé, que són dos ajuts que pots demanar, ajuts públics. Aleshores, demanar un ajut públic per traduir el joc al català quan t'està financiant només la meitat del cost, i a més s'ha de justificar mil merdes, o sigui, s'ha de justificar un munt de coses, de que si s'ha agafat un traductor que tingui el nivell D, que si no sé què, que si tal, factures, que si paga, que si qual, i això perquè, al final, perquè paguin 2.000 euros. Vale? I no surt a compte. Del 2012 al 2020, que som ara, aquesta línia d'ajuts és molt més àgil, molt més fàcil i molt més directa, perquè tot és telemàtic, per exemple, cosa que no era el 2012, ara és totalment telemàtic i és molt senzill
tant d'accedir-hi com de després de justificar-ho. El que sí que és cert és que pel fet que a hores d'ara és una línia molt més general, les característiques per accedir-hi són també més generals. En el moment en què tinguem ja una base específica per als jocs, ens adaptarem molt més a les necessitats de les empreses. I en aquest moment el que estem fent és treballant amb les empreses per veure com podem establir unes bases que siguin còmodes i justes per la majoria de les empreses. Davant d'aquesta situació, on trobem els resultats més rellevants pel que respecta a la normalització del català dins del videojoc, és en les accions que ha dut a terme la comunitat catalanoparlant de jugadors. Durant la darrera dècada, i en bona part gràcies a l'estandardització de les xarxes socials, s'han anat creant comunitats d'aficionats al sector que s'ajunten per gaudir de l'oci electrònic en companyia, ja sigui a través del joc, de la creació de contingut o del consum del mateix. Nintendo Hype, Catalunya PlayStation, Xboxers Catalans o Gaming.cat són alguns d'aquests grups. Al final, l'objectiu que mou Gaming.cat és el tema de la promoció del català dintre de tot l'ecosistema de videojocs, sigui dit als videojugadors, a la gent que sigui creadors, animar els creadors de videojocs que puguin fer la traducció o que la fagin, o ajudar-los a jugar, a crear també canals de YouTube, ajudar-los, recolzar-los, difusió, a fer una miqueta tot l'entorn més assequible i més normal normalitzat en català. A la web de gaming.cat s'hi poden trobar des de notícies del sector orientades a la població catalana fins a tornejos i esdeveniments organitzats de manera conjunta amb altres comunitats. El portal també recull un directori d'aquells videojocs que poden ser jugats en català, sigui perquè incorporen una traducció oficial o bé perquè existeix una traducció fan dels mateixos a la xarxa. S'han dut diverses iniciatives, com per exemple alguns directes per Castanyada, alguns directes per als E3, algunes trobades que s'han fet també presencialment, juntament amb Capcom, una de les comunitats fortes de Star Citizen, també ens han ajudat a fer algunes trobades. També anteriorment es feien trobades de youtubers a Mallorca i a Barcelona, i res, han anat fent cosetes. Un altre dels focus als quals cal per atenció és la premsa en català especialitzada en videojocs. No abunden els mitjans que emprin el català per parlar del sector, i en aquest sentit, aquest mateix canal, Pixel Crític, és un exemple de per què succeeix això, l'expectativa d'arribar a un públic molt més majoritari utilitzant el castellà. Amb tot, la premsa en català de videojocs existeix, des del Generació Digital, el veterà programa de ràdio de Catalunya Ràdio que ara podeu escoltar a ICAT, a mitjans més recents com la revista 3 de Nassos o el digital Lúdica. La nostra principal missió és parlar de l'entreteniment electrònic interactiu des d'una perspectiva que contempli sobretot el seu vessant cultural. Evidentment ho fem en català perquè és la nostra llengua i és la nostra manera de veure el món. No, d'això en fem una certa bandera fins a cert punt, perquè com que és la nostra bandera, la nostra manera de veure el món, ho fem en català perquè és com ens mirem les coses, però també és una presa de posició en el moment en què el català té les coses complicades com les té actualment. La llengua, encara que sembli que pot reduir l'abast d'un mitjà, quan algú s'ho mira amb una llengua que arriba a més gent et fa aquest retret, tu li pots comentar, per exemple, que nosaltres tenim sinergies amb mitjans del País Valencià, per exemple, o amb lectors de fora de l'àmbit de la comunitat autònoma de Catalunya i fins i tot de l'estat espanyol. Podem observar, doncs, que existeix una comunitat de jugadors preocupada per gaudir de l'oci electrònic en català, una premsa especialitzada dedicada a informar i reflexionar sobre el sector en aquesta llengua i un petit gruix de creadors que produeixen contingut en català. Malgrat tot, la presència de la llengua catalana segueix sent una excepció dins del món dels videojocs. Això passa en bona mesura perquè tot es redueix a última hora en el que la militància i els convençuts fan pel català. Lamentablement és així. Hi ha un suport de les institucions que no es tradueix, lamentablement, en una major presència del català. I penso que és perquè, en part, les institucions, vull dir els nostres representants polítics, no acaben de fer ben bé el que haurien de fer.
què s'hauria de fer perquè, el català, perquè la gent vulgui fer coses en català? Que la gent vulgui consumir coses en català. Vale? Que el català no es quedi com un idioma estanc allà d'estudi i punt, sinó que sigui una llengua que es pugui gaudir de coses noves en català. És el que et deia, el tema del 3XL. O sigui, per exemple, tu imagina't que ara TV3 diu, mira, vamos a agafar Ataque a los Titanes i el fiquem en català a la tele. O agafem una sèrie d'aquestes últimes que ho estan patant d'anime, jo què sé, Kimetsu no Yaiba, vinga, el fiquem en català. Doncs això faria que la gent s'interessés, perquè la gent no és que vulgui veure coses en català. No sé si m'explico. La gent vol veure coses, i que estiguin en català o no, ja els dona igual. Per promoure el consum hi ha d'haver dues coses. S'ha de saber que els jocs hi són en català, i moltes vegades hi ha consumidors que saben que hi són, evidentment, però no saben que tenen disponible la llengua o que tenen l'hàbit adquirit de jugar en anglès, perquè tots tenen anglès pràcticament, o en castellà, perquè majoritàriament també el tenen. I en canvi, doncs, n'hi ha bastants més dels que són usats en català que sí que tenen aquesta oferta. Per exemple, doncs, tenim en aquests moments el 51% dels jocs que es produeixen a Catalunya tenen el català, o si ens movem en l'àmbit de l'estat espanyol, el 19%. I per tant, doncs, és una xifra que queda bastant allunyada del 6% de ciutadans que juguen en català. Primer de tot, normalitzar-ho i pensar que és una cosa normal de demanar. En plan, de no s'ha de ser un bitxo raro per dir, oh, doncs mira, en català, mira, doncs mira, s'ha fet amb el cinema, s'ha fet amb els llibres, i també una cosa que s'està projectant ara, que és un 8è art, que són els videojocs, doncs també ho podem fer-ho. El que s'ha de fer és potenciar la cultura, i potenciar la cultura en català. I, per exemple, si un joc surt en català, doncs que es digui, oye, que este juego está en català. Per exemple. I que surti a la tele, i que surti a tal, i vale? O sigui, que la gent vegi que hi ha una oferta. El que està fent política lingüística està molt bé, que és l'oferir aquestes línies d'ajuda que es donen, o sigui, una subvenció parcial per traduir jocs, i després jo crec que també el que això sí que no es fa i que es podria fer és que Catalan Arts, que és una versió, diguéssim, cultural de la Generalitat, o sigui, un departament cultural de la Generalitat, el que podria fer és quan muntes tants de coses de llibres i coses així, que també ho fa per promocionar la cultura catalana, que ho fes en fires internacionals per promocionar els videojocs catalans en català. O sigui, que fos, no et diria un requisit imprescindible, però que potser els que estan en català tinguessin un espai més gran, un espai reservat, un espai especial. Aleshores, jo crec que seria molt més fàcil per accedir a la gent saber que aquella zona especial, aquella zona on els estants són més xulos o són més grans, són els dels productes en català. Jo crec que això sí que és un plus que es podria fer i que no s'està fent. El que penso sobretot és que hauríem de pressionar justament per aconseguir que els dispositius especialitzats, en aquest cas les videoconsoles, tinguessin com a mínim la interfície en català. Per què dic això? Penso que seria més fàcil aconseguir que altres videojocs incorporessin el català si hi hagués la interfície en català d'aquests dispositius. De fet, un dels motius pels quals hi ha estudis que argumenten que no han pogut en ocasions traduir els seus videojocs al català és perquè és necessari d'incorporar els idiomes que reconeix la pròpia interfície de cada dispositiu especialitzat, i es fa difícil quan el català no existeix per aquestes plataformes. Sols no ho podem fer, i l'empresa sola no es belluga. El ciutadà sol tampoc, ho hem de fer tots una mica compassats. Això és tot. La veritat és que teníem aquest vídeo pendent des dels inicis del canal i per fi l'hem pogut fer. Moltes gràcies a tots els participants per atendre'ns i recordeu, compartir i comentar el vídeo ajuda moltíssim. Fins a la propera!